llegit o potser haureu vist la pel·lícula. Doncs bé, començarem a llegir des del principi un fragment de La plaça del Diamant. Així doncs, comencem. La Julieta va venir expressament a la pastisseria a dir-me que abans de rifar la toia rifarien cafeteres, que ella ja les havia vistes, precioses, blanques, amb una taronja pintada, partida en dues meitats, que ensenyava els pinyols. Jo no tenia ganes d'anar a ballar, ni tenia ganes de sortir, perquè m'havia passat el dia despatxant dolços i les puntes dels dits em feien mal de tant estrènyer cordills daurats i de tant fer nusos i agafadors. I perquè coneixia la Julieta, que a la nit no li venia de 3 hores i tant li feia dormir com no dormir. Però em va fer seguir vulgues com no vulgues, perquè jo era així, que patia si algú em demanava una cosa i havia de dir que no. Anava blanca de dalt a baix, el vestit i els enagos enmidonats, les sabates com un glop de llet, les arracades de pasta blanca, 3 braçalets rotllana que fèiem joc amb les arracades i un portamonedes blanc que la Julieta em va dir que era dule, amb la tanca com amb una petxina d'or. Quan vam arribar a la plaça, els músics ja tocaven. El sostre estava guarnit amb flors, cadenetes de papers de tots colors. Una cadeneta, una tira de flors. Hi havia flors amb una bombeta dintre i tot el sostre era com un paraigua a l'inrevés, perquè els acabaments de les tires estaven lligats més en l'aire que no pas al mig, on totes s'ajuntaven. La cinta de goma dels enagos, que havia patit molt per passar-la amb una agulla de ganxo que no volia passar, cordada amb un botonet i una nanceta de fil, m'estrenyia. Ja devia tenir un senyal vermell a la cintura, però així que el vent m'havia sortit per la boca, la cinta tornava a fer-me el martiri. L'entarimat dels músics estava voltat d'esparreguera fent barana i l'esparreguera estava guarnida amb flors de paper lligades amb filferro primet i els músics suats i en mànigues de camisa. La meva mare morta feia anys i sense poder-me aconsellar, i el meu pare casat amb un altre. I jo sense la meva mare, que només vivia per tenir-me atencions. El meu pare casat i jo, joveneta i sola, a la plaça del Diamant, esperant que rifessin cafeteres, i la Julieta cridant perquè la veu li passés per damunt de la música. No seguis, que et rebregaràs. I davant dels ulls les bombetes vestides de flors i les cadenetes enganxades amb pasta d'aigua i farina i tothom content, i mentre badava una veu a l'orella va dir-me: ballem. Mig tes-me vaig contestar que no en sabia i em vaig girar a mirar. Em vaig topar amb una cara que de tan a prop que la tenia no vaig veure prou com era, però era la cara d'un noi. És igual, em va dir, jo en sé molt i n'hi ensenyaré. Vaig pensar en el pobre Pere. En aquelles hores estava tancat al soterrani del Colón, fent la cuina amb el davantal blanc, i vaig fer el disbarat de dir: i si el
noies ho sap. Aquell noi es va acostar encara més a la vora i va dir rient: tan petita i ja t'he promès. I quan va riure els llavis se li van estirar i li vaig veure totes les dents. Tenia uns ullets de mico i duia una camisa blanca amb ratlleta blava, amarada sota els braços i amb el botó del coll descordat. I aquell noi tot d'unes em va girar d'esquena i es va aixecar de puntetes i es va decantar d'una banda a l'altra i es va tornar a girar de cara a mi. Dispensi, i es va posar a cridar: ei, que heu vist la meva americana? Estava al costat dels músics, en una cadira. Ei, i em va dir que li havien pres l'americana i que tornava de seguida i que si volia fer el favor d'esperar-lo. Es va posar a cridar: Cintet, Cintet. La Julieta, de color de canari, brodada de verd, va sortir de no sé on i em va dir: tapa'm, que haig de treure les sabates, no puc més. Li vaig dir que no em podia moure perquè un jove que buscava l'americana i volia ballar amb mi de totes pesades m'havia dit que l'esperés. I la Julieta va dir: balleu, balleu. I feia calor. Les criatures tiraven coets i piules per les cantonades. A terra hi havia pinyols de síndria i pels racons closques de síndria i ampolles buides de cervesa. I pels terrats també engegaven coets i pels balcons veia cares lluents de suor i nois que es passaven el mocador per la cara. Els músics contents i toquem, tot com una decoració. I el pas doble. Em vaig trobar anant amunt i avall com si vingués de lluny. De tant a la vora que vaig sentir la veu d'aquell noi que em deia: veu com sí que en sap de ballar. I sentia olor de suor forta i olor d'aigua de colònia esbravada. I els ulls de mico lluents ran dels meus i a cada banda de la cara la medalleta de l'orella, la cinta de goma clavada a la cintura i la meva mare morta sense poder-me aconsellar, perquè vaig dir a aquell noi que el meu promès feia de cuiner al Colón i va riure i em va dir que el planyia molt perquè al cap d'un any jo seria la seva senyora i la seva reina i que ballaria amb la Toia a la plaça del Diamant. La meva reina, va dir, i va dir que m'havia dit que al cap d'un any seria la seva senyora i que jo ni me l'havia mirat. I el vaig mirar i aleshores va dir: no em miri així perquè m'hauran d'acollir de terra. I va ser quan li vaig dir que ell tenia els ulls de mico i vinga a riure. La cinta a la cintura semblava un ganivet i els músics tararí, tararí, i la Julieta no es veia enlloc, desapareguda, i jo amb aquells ulls davant que no em deixaven, com si tot el món s'hagués convertit en aquells ulls i no hi hagués cap manera d'escapar-me. I a la nit anava endavant amb el carro de les estrelles i la festa anava endavant i la Toia i la noia de la Toia tota blava giravoltant, la meva mare al cementiri de Sant Gervasi i jo a la plaça del Diamant. Ben coses dolces.